Els babilonis vindran i destruiran el temple i calaran foc. Quedarà tot destruït. I s'enduran tots els jueus. Se'ls enduran tots a Babilònia. Cents anys abans de Crist. Quan els jueus van poder tornar, van ser lliures i van tornar, van construir un nou temple. Els temps de Jesús. Jesús els deia a la gent: contemplau aquest temple. Era preciós. Tenia pedres magnífiques i ofrenes que el decoraven. Però Jesús els va avisar: tot això que veus, un dia serà destruït. Tot serà destruït. Tot això que veus, vindran dies que serà destruït. No quedarà pedra sobre pedra. Llavors, la gent li digué: però mestre, quan serà això? Quina senyal serà que ens anunciarà que això ha de succeir? Quan sentireu parlar de guerres i revoltes, no us alarmeu. No us alarmeu ni tingueu por. Tot això ha de passar abans que la fi del món. Una nació prendrà contra una altra nació, un regne contra un altre regne. Hi haurà terratrèmols. Tot quedarà destruït. Però quan tot això passi, no us preocupeu. Jo sempre seré aquí. Vindrà fam, hi haurà molta fam. Hi haurà fam i la gent patirà. Però no passeu pena, que jo seré aquí. Vindran epidèmies, virus. Però no passeu pena, que jo seré aquí amb vosaltres. Passaran fets espantosos i apareixeran en el cel núvols, tot fosc, senyals d'amenaça. Però no us alarmeu, que jo sempre estaré al vostre costat. Us perseguiran, us conduiran a les sinagogues o a les presons,
us presentaran en els tribunals. Acusats de dur el meu nom. Tot per donar el meu testimoni. Feis el propòsit de quedar-ho. No preparareu la defensa. Jo mateix us donaré eloqüència i saviesa i cap dels vostres acusadors no serà capaç de resistir-la ni contradir-la. Serà això que ho ensenyarà, eh? Em mataran alguns, sereu odiats, només pel fet de dormir amb nom. Però no es perdrà ni un dels vostres cabells. Amb la vostra perseverància salvareu les vostres ànimes. En realitat, el regne de Déu ja està entre vosaltres. Viu en el vostre interior, com una llavor de mostassa.